Bon dia, estem en una acció directa de Comissions Obreres a la seu de la ONCE de Girona en protesta per l'acomiadament del nostre delegat sindical. Una nova acció de la ONCE, de la direcció de la ONCE, contra la nostra representació sindical. Un bon treballador, un treballador que complia amb les seves vendes, amb el seu lloc de treball, doncs ha estat acomiadat simplement per la seva vinculació al nostre sindicat per desenvolupar la seva tasca com a delegat sindical de la nostra secció sindical. No ho podem tolerar, ocupem el local de les oficines de la ONCE de Girona en protesta contra aquest acomiadament i per forçar la seva readmissió.